Jo vaig tenir Covid-fòbia. Vaig tenir Covid-fòbia, que a més diagnosticava pel meu psicòleg, i a partir de llavors, o sigui, ho porto fatal, perquè a més sento que el meu cos em traeix. O sigui, jo faig esport, jo menjo super sa, sóc una persona completament sana, prenc vitamines, tal, no sé què, i jo em llevo un dia i estic una mica així com, ui, em pita una mica l'orella, ui, sembla que tinc mocs, tal, no sé què, i penso, molt bé, tu mateix? O sigui, a partir d'ara s'ha acabat l'esport, començaré a beure a les 9 del matí alcohol, whisky, des d'allà em fumaré uns puros del tamany d'una taula de menjador de la Zarzuela, o sigui, del pal. Serà increïble, o sigui, de veritat. I és molt fort perquè passo de ser la persona molt feliç en 24 hores a ser la persona més desgraciada del món, que l'únic que necessita és que la cuidin, que li diguin que tot anirà bé i que és un punyetero refredat, O sigui, és un refredat de merda. Tot anirà bé, tot anirà bé, és un refredat. Abraçada forta i tot anirà bé, que això és el que es necessita. No. Quan dius que vas tenir Covid-fòbia, en què es traduïa, això? Això es traduïa en que jo vaig passar el Covid unes 5 o 6 vegades. Sí. O sigui, clar, és que anàvem a tot arreu i a tot arreu et fotien el palito, saps? O sigui, era com concert, palito, tal, palito. Llavors sempre te n'adonaves de quan tenies Covid. A més em vaig quedar sense gust i sense olfacte 2 vegades i va ser com... A mi m'encanta menjar, tio, m'encanta menjar. Sí. Llavors era com, no m'ho puc creure que m'estigui passant això. I llavors arribava un punt en el que jo, hi havia vegades que no volia ni sortir al carrer. Nosaltres ens van dir que no calia portar mascareta i jo seguia portant 3 FFP2 d'aquelles posades, una a la boca, l'altra a l'orella i l'altra als ulls, per si de cas el líquid, perquè també... Bueno, jo anava amb el Sanitol i el CAC7 per tot arreu. Jo anava disparant a la gent. Bueno, cosetes que passen. No sé, en el nostre món també va ser molt difícil. Bueno, com el de tots, però quedar-te a casa quan et dediques a l'oci i a les aglomeracions és molt complicat.